Molt bé. Bon dia a tothom. Com us han explicat, a mi em toca presentar una mica les novetats que hi ha hagut en el mòdul de prescripció. Bàsicament dues novetats. La primera molt important pel tema de millora de la seguretat i l'altra relacionada amb la prescripció de la lidocaïna en pagats. La primera, si recordeu, fins fa pocs dies, perquè això es va implantar el 7 de febrer, si recordeu, quan donàveu d'alta una medicació i anàveu a apuntar la posologia, aquí dalt es deia el nombre d'unitats per presa, que ens havien d'anar a fixar aquí baix, és a dir, què volien dir aquestes unitats. En aquest cas, si 200 unitats, se suposava que tenia, era una unitat que corresponia a un mil·lilitre, no? Però estava d'una manera ambigua, que no detallava realment què volien dir aquestes unitats. Això havia donat peu en algun error i per aquest motiu, des del centre corporatiu, des de la unitat de farmàcia, s'ha fet l'esforç de coordinar el catàleg d'unitats que descriuen els medicaments del CIRE, de la recepta electrònica, amb les unitats d'ECAP. Si us hi fixeu, un dels errors que podia donar peu, per exemple, si prescrivien amb l'amlodipina de 5 mil·lígrams de 30 comprimits, amb posologia de 5 mil·lígrams cada 24 hores, no? El sincronitzar amb la prescripció del CIRE de la recepta electrònica quan incorporaven, per exemple, medicació d'altres entitats proveïdores no ICS, a vegades, si aquella entitat proveïdora entenia que les unitats eren comprimits en lloc de mil·lígrams, doncs ens sortia pautat aquí en les unitats 5 comprimits en lloc de 5 mil·lígrams cada 24 hores. Doncs el que s'ha fet, per del requeriment, ha estat això, o sigui, s'ha fet tota la feina de, fixeu-vos, del catàleg de medicaments de gairebé tots els que entren dintre del catàleg de medicació, fer l'esforç d'anar un per un, anar coordinant aquestes unitats entre CIRE i ECAP. Per exemple, un exemple d'equivalència podria ser que quan diem unitats de comprimits sigui el mateix que càpsules o drasees. I això també és aplicable per l'aplicació .net, o sigui, el que és l'aplicació de la prescripció de CAP que utilitzen, per exemple, consultes externes als hospitals o altres entitats. O sigui, s'ha fet per totes dues bandes. Aleshores, ara, això a nivell de CAP ho tenim ben sincronitzat, però aquesta feina que ha fet l'ICS no ho han fet totes les entitats proveïdores. O sigui, que pot passar que hi hagi entitats que no estiguin ben connectades, ben coordinades, les unitats que ells consideren de posologia amb les unitats que considera el CIRE. I això pot donar lloc a discrepàncies. L'avantatge d'ara és que l'ECAP ens farà un avís en el cas que passi això. En el cas de que nosaltres, quan per exemple tenim un pacient que és donat d'alta d'un hospital amb una sèrie de medicació i ens la volem sincronitzar, si la volem fer nostra, si veu que hi ha una discrepància amb les unitats que té aquesta entitat proveïdora amb les que consta l'ECAP, ens sortirà un avís. Això està aplicable des del 7 de febrer, que ja veieu que en lloc d'unitats, per exemple amb el Dalsy, que és un exemple, com hem dit que les unitats corresponien a mil·lilitres, ja aquí especifica què volen dir les unitats. O sigui, això ens ajuda moltíssim a l'hora de revisar aquesta posologia, que no tinguem una confusió de que siguin 5 cullerades o el que sigui. I com veieu, pel pacient també és una millora, perquè en el pla de medicació en el pacient també sortia una unitat cada 24 hores. I clar, el pacient no té per què saber que una unitat són mil·lilitres. Imagineu-vos, per exemple, amb un flascó, no? Potser considera que és tot un flascó sencer que s'ha de prendre cada 24 hores. I aquí ja està millor definit el tema dels mil·lilitres.
segons el catàleg del CIR, els mil·lilitres, ja veieu que aquí hi ha una L minúscula que queda una mica estrany, però és com ho té actualment el CIR. Això ja és per detalls en un futur d'anar coordinant millor. Què passa amb el que es deia abans de quan rebem una prescripció, o sigui, conciliem una prescripció d'una altra entitat proveïdora i dona el cas que no coincideixen les unitats que nosaltres creiem amb el que l'altra entitat proveïdora té, no? Doncs ens apareixerà aquest avís, o sigui, i no ens deixarà continuar fins que no arreglem aquesta sincronització de les unitats de posologia. Aquí ho veiem amb més detall. Fixeu-vos, per exemple, l'exemple de l'amoxicil·lina amb suspensió, no? Que tant podem prescriure en mil·lígrams com en mil·lilitre, la pauta, no? Suposem que en aquest cas l'entitat proveïdora externa a l'ICS té aquesta pauta en mil·lígrams, o sigui, prescriu en mil·lígrams, i nosaltres a l'ECAP prescrivim en mil·lilitres. Doncs immediatament ens apareixerà aquest missatge, això en blanc, per tal que nosaltres considerem, calculem en mil·lilitres, que és la pauta que sortirà a l'ECAP, la posologia que considerem correcta. D'acord? O sigui, en aquest cas, per exemple, si volem pautar 10 mil·lilitres, si són 250 mil·lígrams en 5 mil·lilitres, serien 500 mil·lígrams cada 24 hores. O sigui, el que hauria pautat l'entitat proveïdora externa serien 500 mil·lígrams. Clar, si l'ECAP entén que la unitat és mil·lilitres, si no han sortit aquest avís i no ens obligués a modificar-ho, s'haurien pautat 500 mil·lilitres per presa. Vale? I llavors hem de fer nosaltres la tasca de conversió, però que ho tenim molt fàcil perquè estan plenament descrits i sabem amb quina unitat hem de prescriure el medicament en l'ECAP. Vale? I fins que no adaptem, no ens permetrà continuar. Això ha estat perfecte, però hem detectat que justament aquesta setmana hem detectat algun error que no hem acabat d'arreglar. I ha estat en la calculadora de la dosificació de pediatria, que no, això s'ha fet a nivell d'ECAP, però ja veieu que a vegades el mòdul de la calculadora de pediatria és un altre mòdul de l'ECAP. I els informàtics això no ho van contemplar prou bé i hem detectat el cas, per exemple, que ens ha arribat de les Tilsona gotes, que si us hi fixeu a la calculadora ho calcula en mil·lilitres i en canvi en aquesta conversió nova que hem fet d'anar unificant el que és les unitats, la descripció de les unitats, nosaltres la tenim en gotes. Llavors, ara s'ha de tornar a mirar aquest cas i coordinar que sigui o canviem aquí o canviem a la calculadora. O sigui, si la calculadora diu mil·lilitres, doncs haurem de canviar que això siguin les unitats mil·lilitres. Vale? Això si ho heu detectat i si no, al tanto, perquè això pot donar errors. I fixeu-vos que en el pla de medicació sortirà això. Vull dir que això heu de vigilar, sobretot a pediatria, al tanto amb aquest càlcul. Ens han dit que properament es modificarà. Molt bé, dit això del tema de la posologia, quatre comentaris amb el tema de la lidocaïna que es va posar en marxa el 30 de gener i que afecta sobretot a les noves prescripcions i a les reautoritzacions, no en el cas de tractaments ja prescrits i que no cal fer reautoritzacions. El tema està de que en la lidocaïna Pegàs, el Versatis, que és la marca comercial, ara actualment ens demana l'ECAP per requeriments del CatSalut que hem de registrar el diagnòstic pel qual prescrivim aquests Pegàs de lidocaïna. Si no, no ens deixa continuar. O sigui, hem de registrar el diagnòstic. Vale? Per què, com veieu aquí, és el missatge, per què s'ha fet això? Doncs com tots sabeu, i tots rebem prescripció d'altres metges especialistes, doncs els pegats de lidocaïna s'estan utilitzant per indicacions que estan fora del que és la indicació de fitxa tècnica.
Com ja sabeu, la lidocaïna en pegats només té la indicació de neuràlgia postherpètica en adults, no? I bueno, ja veieu que aquesta neuràlgia postherpètica, per sort, no és gaire freqüent i la veritat és que el Versatis s'està detectant de que el consum és molt elevat i moltes vegades per dolors musculars, etc., no? Què vol el CatSalut? Vol analitzar precisament per quines indicacions, fora de fitxa tècnica, s'està utilitzant la lidocaïna en pegats. O sigui, no ens obliga a posar neuràlgia postherpètica, perquè a més, si no fos cert, és un error, vull dir, no podem posar dades falses a la història clínica del pacient. O sigui, no ens obliga a posar neuràlgia postherpètica, ens obliga a posar el diagnòstic pel qual realment s'està utilitzant. D'aquesta manera, s'analitzaran les dades per quines indicacions fora de fitxa tècnica s'estan utilitzant. Això també ens obliga a reflexionar abans de prescriure lidocaïna en pegats, reflexionar realment si l'estem utilitzant per la indicació que realment toca o no. I això és tot i moltes gràcies per la...